En aquest tram de costa, tocada a la cala d'aigua freda, hi ha projectats 265 habitatges nous i 3 hotels, en una àrea de 70 hectàrees pràcticament verge. Un projecte que ha fet posar el crit al cel a les entitats ecologistes, que ho consideren ple de greus irregularitats. També estan alarmats per la construcció de 24 habitatges a la Pedrera de Santiga, que es va tancar fa 16 anys i s'hauria d'haver restaurat íntegrament. Són dos de la vintena de projectes en fase de tramitació que, segons denuncien, amenacen el medi ambient, els recursos i el paisatge de la Costa Brava, on permetrien construir-hi uns 2.250 habitatges nous. Molt sovint són planejaments heredats dels anys 70 i de principis dels 80 que són totalment obsolets, no estan adaptats a la normativa urbanística actual i no entenem com és que els municipis, en lloc d'adaptar el seu planejament a la normativa més actual, que és més exigent en termes de sostenibilitat, el que fa és recuperar aquests planejaments. La lluita contra aquests projectes ha unit 16 entitats ecologistes en la plataforma SOS Costa Brava, que avui han presentat un contundent manifest denunciant la pressió urbanística al litoral gironí. Entre les mesures que han consensuat, exigeixen a les diverses administracions que revisin els planejaments per desclassificar els sols urbanitzables que no s'han desenvolupat i que creïn eines per protegir el litoral i adquirir les zones més amenaçades. Cal actuar d'immediat i cal fer-ho de forma urgent. Volem denunciar la inactivitat, la indolència, la incúria i la negligència de totes les administracions locals de la Costa Brava i de la pròpia Generalitat de Catalunya. Tot plegat, segons aquesta nova plataforma unitària, amenaça greument la Costa Brava. Per això han engegat una campanya de recaptació de fons per fer front a la defensa tècnica i jurídica dels casos que consideren més urgents. La plataforma tampoc entén que s'hagi engegat una candidatura per declarar la Costa Brava com a reserva de la biosfera de l'UNESCO, mentre proliferen projectes urbanístics que afecten zones forestals, l'explotació dels recursos hídrics, l'increment de l'accessibilitat en vehicle privat o la potenciació de la nàutica d'esbarjo. Carles Brosset, TV3, Pals.